vegada. Esta setmana 2 vídeos repetits, N'hi ha setmanes que no faig res i setmanes que ho tiro tot per l'aire i faig 2 vídeos. Al grano. Què vaig a fer avui? Vaig a fer batxoques farcides, una recepta típica sobretot d'Alcoi, de l'Alcoià, de tota aquesta contorna, no? De les comarques centrals, de la Mariola, de la Serra Mariola, tot allò que bonic, Pues batxoques farcides, que al final batxoques és com diuen és de la zona aquella. Nosaltres li diguem normalment pimentó o pebre, Pimentó. En el meu poble, en això diu pimentó roig. Pimentó roig. En què les anem a farcir? Les anem a farcir en arròs, no? Evidentment, i tomaca, però jo en compte de posar-li tomaca triturada o ratllada normal, el que faig és que li poso una sofregideta ja amb ceba, m'agrada més, perquè ja té més saboret, no? La cebeta i això més saboret. I per acabar de donar-li gràcia, perquè això es begui, no ho vaig a fer en magre, ho vaig a fer en soja texturitzada, que és això que tinc així escorrent-se, perquè ho he tingut en aigua, que la soja hi ha que posar la remulla. Entonces, com la vaig a fer begui, li vaig a posar dos detalls. Unes panses, que jo crec que li van a donar un gustet molt bo, i un altre detallet que este vídeo les vull dedicar a l'amic Nacho, alias el periodista cocinero, que té molta idea, i me va dir l'altre dia, chico, pues les batxoques farcides beguis podies posar-li pistatxos, i jo vaig dir, pistacho, no li pega, no? Així el verdet i el pistacho i aquest sabor ahí, saladet, no? Així tinc els pistatxos i ho vaig a posar. Nacho, com m'has donat tu la idea, si és mal, serà la teva responsabilitat i si és bé, serà la teva. Que bé. Bé, paso 1. Anem a rentar un poquet els pimentons. Jo he intentat que foren iguals, però no han sigut molt iguals. Si tu no més gran, jo no més xicotet, no passa res. El tema del pimentó és que diuen que mola que tinga ahí com 4 culets, 4 puntetes d'estes, perquè es puguen posar de peu en la bandeja del forn. Però no és el cas d'avui. Avui no he aconseguit trobar, he estat ahí rebuscant de la fruteria i no he aconseguit trobar que tinguera una bona base. Entonces posaré aixina en la cassoleta i ja està, no passa res. Aleshores, paso 1, el primer que hem de fer és, amb molt de carinyo, tenim que llevar-li la tapeta, La tapeta després l'anem a gastar per tapar-lo, entonces tenim que llevar-ho amb cuidadito para que es puga farcir o rellenar, por si no m'entendeix, i esta tapeta, que veieu que se queden ahí les pepitilles, jo el que faig ara, les faig així, li llevo un poquet, i la deixo, Entonces, este d'ací, li llevo un poquet també, si queda alguna pepitilla encara, que això no passa res, les pepitilles aquestes te les mitges i no te prenen caques, ja, saps, no passa res. Bueno, ja tinc així uno preparat, ho dic que rapidet, este preparat. A veure, paso 2, si no m'equivoque. Vaig a fer el sofregidet, El sofregidet comença en... Comença amb la sotxa, que és el que substituiria, diguem, al magre de la recepta tradicional. És la sotxa, en realitat, no hi que fer-la, perquè, com se podeu imaginar, realment està feta, però si la sofregixes i la barreges bé, agafa sabor i sobretot aquesta textura que fa que gastem la sotxa per al substitutiu. La sotxa normalment l'anem a gastar com un substitutiu de carn picar. Per exemple, en els macarrons va molt bé, en hamburgueses, en coses que tu vulguis fer, que li vulguis donar una apariencia de carn picar sobretot, entonces en això la sotxa texturitzada va molt bé, perquè la sotxa texturitzada al final diguem que és neutra. Tu li vas a posar la tomaca, li vas a posar un poc d'herbetes, la vas a salpimentar i entonces te va eixir amb sabor d'aquest magre que tu li ficaries, no? Vaig a sofregir-la amb la tomaca, I que vols que ha entrat per Quito Martínez Soria, Quito Martínez Soria, a veure, és el meu brandi, ja ho he explicat, és el meu brandi. El teu brandi. El meu brandi. Així t'escoltaré. Ara, el que vaig a fer, tinc allí en la... Espera, que us ho mostre. Tinc així ja l'arrosset barrejadet en la sotxa i la tomaca a fuego lento,
que es vaig ahir pues, fent un poquet la batxoca. La batxoca no, perdó, el sofregit que va dins de la barreja, ¿vale? I ara el que vaig a fer és preparar els pistatxets estos que us dic. El que jo vaig a fer, he pensat, és com pistatxos normals, o sigui, venen amb el tancats. Aleshores, el que vaig a fer és, amb un poc de paciència, anar obrint-los, posar-los en el morteret i els vaig a matxacar perquè estiguin un poquet desfetets. I aquesta barreja la tiraré junt amb les pancetes. ¿Vale? Vaig a posar-ho a càmera ràpida perquè no s'agobieu. Vale, ja he fet el picadillo i vaig a tirar les pancetes, unes poques, A més, les pancetes també deixaran dolcet i no m'interessa, m'interessa més el saladet, perquè el pebre roig ja és dolcet. Aleshores, unes poques pancetes que li donen un saboret i ara, mireu, picadillo de gazpacho de pistatxos perfect, ¿vale? No res, uns han trencat més, uns altres menys, tampoc tampoc n'hi ha que calfar-se el cap, només per aquest contrast, aquest nivell de sabors curiós. La tècnica, si és bé, li posarem el nom de batxoca farcida veggie estilo Herrero. A veure què passa. Vale, anem amb el tema. Pebre, pebrera, batxoca i barregeta en una cullera plenant. Diuen els i les expertes que s'ha de deixar 2 ditets, ¿vale? Sense penar l'arròs, perquè l'arròs quan es faça creixerà. Entonces tens que deixar-li espai, si no s'apelotona i a lo millor no acaba de fer-se. A mi això m'ha passat alguna vegada, ho reconec, perquè jo soc molt burret, i si veig que tinc barreja i no me cap, doncs em poso nerviós i intento que m'entre tot. Vale? Pues n'hi ha que intentar fer cas, perquè si te ho diuen esperar-ho. Vale? El que sí que n'hi ha que fer també és anar recol·locant, ¿vale? Perquè l'arròs, perquè esclar, per tots els recovecos del pimentonet, doncs l'anem remenejant un poquet. Si vos sobra barreja, una altra cosa que jo alguna vegada he fet, una trampita, un inventito, ¿vale? És, bueno, això, ja estaria, a falta de, ara en seguideta li vaig a posar en paper d'embal, també se pot fer en paper de cuina o sense res, hi ha gent que ho fa sense res, directament al forn. Però a mi m'agrada el paper d'embal perquè això fa que sue el pimentó, solta aigüeta i això fa que es faça millor l'arròs, crec jo, Vos dia que si alguna vegada vos passa que sobra molta barreja d'això de l'arròs i el que li hageu posat en el sofregit, una altra cosa que podeu fer és amb un poquet de caldo, d'aigua amb sal, de qualsevol coseta, podeu fer-lo l'arròs directament i el posar-lo d'acompanyament. El que passa que este és un dinar que normalment no te quedes en fam, Jo, això ja vos ho dona l'avís. És un dinar que és prou condidor, perquè el pimentó roig, a no ser que hageu agafat un pimentó molt xicotet, que normalment no és el cas, plena molt i té una bona quantitat. O sigui que normalment no s'aneu a quedar en fam, no és això que aneu a dir, xico, me faig l'arròs el que m'acompanyi perquè serà poc. No. Normalment m'ho va passar al revés, que millor no podeu ni amb tot el pimentó. Bueno, jo puc perquè sóc un fartera, però si no eres un fartera, a vegades és massa i tot. Bueno, doncs ja veieu, aquesta vegada, mira, perfecte, hem deixat jo crec que hem deixat els 2 ditets de rigor, ¿vale? Per a que es faci bé. Bueno, l'últim que mos queda, enrotllar-lo. Això ha que tindre un poquet de manya i jo no soc molt manyós, però a veure si en un poquet de sort m'eix bé. ¿Vale? El primer provar el puntillo en què la tapeta es quede ahí. ¿Vale? A vegades no es queda.
Vale, paquetet fet, veieu que bonic, eh? Ara, en esta ocasió, com no es queda de peu, perquè este és més gran, no va quedar de peu, doncs no passa res. Amb molt d'amor el vaig a tombar i es farà tombat, i ja. Anem a forn, punt clau, ja final, Calfat el forn, 180 graus, aprox. Això, segons receptes, aneu a sentir de tot, perquè cadascú, jo he vist en internet moltes receptes de matxoca farcida i cadascú diu una temperatura i un temps. A mi, el que normalment més o menys bé, no, tampoc us enganye, menys bé, 180 graus, una horeta, ¿vale? Entre una hora i una hora i quart. Ahí xugué jo, normalment, segons com veig també el pimentó, com és de gros, tot això. Però 180 graus, entre una hora i una hora i quart, estupendo. I tenim una matxoca farcida que, bueno, ara veureu el resultat, la bona pinta i lo bo que està. Esta recepta que és saníssima. Ara veureu. Mireu quina pinteta. Això ja estaria. Ara anem a tastar. Jo crec que van estar boníssimes aquestes matxoques perquè estan fetes ahí en carinyo, en estima i en moltes ganes. Ara vos ho contaré. Adeu!